Alguna pregunta més? Mal empezamos. Estàvem nerviosos tant Andrea, la meva acompanyant, com jo, perquè era com... Jo vaig eixir... O sigui, quan la meva acompanyant va arribar, jo encara estava en la dutxa. ¡Te los los té així! Pero es que si no, no me vas a Sí, te tienes que acostumbrar. Y en cambio puedo arrimar más. El zoom, pero como los antiguos. Hay que coordinar el movimiento, no es fácil, ¿eh? Ese moño... Portem a la castanya. Sí. De quin moño de borracho tú este, ¿sabes? Está bonito. Es un crack, es un crack. Així tenim, esta no té ninguna representació, o sea, ni és presidenta ni és res, però mana com la puntadora. A ver cómo se come eso. Quina ha sigut la teua funció, la teua figura, sí, a part de donar per el cul, en el teu club de clavarieses? Per el cul ha donat i prou! T'anava a dirigir a donar pel cul i punto. Vale. Y que digo una cosa, a partir de ahora el señor Oscar ya no se dirá Safranet, Oscar, se dirá Safranet. Atención, ojo. Atención. Porque el safrá dona color a la vida. Por Dios, qué chiste más malo. ¿No será que después Juan pasa el vídeo de la PM? Sí. Yo tengo que decir que me pensaba que era muy corta. Que se vayan a las playas y que enseñen lo que quieran. Ai, mare de Déu, mare de Déu. Jo soc el que més coneixement té. Esto se veía venir. Esto que nadie se engañe. El mundo está loco. Solo te dic que cuando estàvem presentant-nos, Paula i jo estàvem en la barra fent un xupito. La gente tiene mucho vicio. Aquest home em sembla que no està molt bé del cap. Ai, no, espera, otra vuelta. Uf. Ai, m'encanta. La reina de les clavarieses, la que ha comprat te bote tots els ingredients per fer la paella. Moltíssimes gràcies. De res, són diners de totes. Tot això comença en estiu, en estiu de l'any passat, quan els nostres amics, la meva quadrilleta d'amics, es comencen a parlar, bueno, este any mos toca ser clavaris. N'hi havia uno que ho tenia superconvençut, que era Dani Mañó. Pues en un principi no volia ser clavari. Tenia superconvençut que volia ser clavari. Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Sí, por favor, arregleu la merda. Vale. Entre coleguillas ahí en plan... Me diuen que estic seria. Estem fatals. Trau alguns passos prohibidos, dichos que tu saps. I vos que traga. És que nosaltres sabem. Ojo. Grava això! Què fas? ¿Lo fe bé? Va fer bé. Bien, muy bien. ¿No? Fenomenal. Bien, ¿verdad? Fenomenal. Y eso duele. Hemos pasado un miedo que no te puedo imaginar. Així tenim algo sexy. Correcte. ¿Quién es ese hombre? Bueno, yo soy la clavariesa que m'han castigat perquè avui no puc anar a la piscina. No me digas. Es que la lia parda, tío. Ahir me vaig clavar i me veixeren i no me deixen anar, però ningú me defèn, saps? ¿Por qué, señor? ¿Por qué? No passa res, ellos no se queden en mi, yo sí que és una amistat. Claro. Cucanyes... A ver, piensa. Pues què podem dir de les cucanyes? Tens algun càrrec important? Important no, vicepresidenta. Fa algo, no com altres. Suba y pida perdón. El dia de jo per dematí ho vaig passar molt mal perquè van tindre un xicotet incident que no me llevaven de davant del cotxe. A mi me da pena el chico.
T'anaves passant també, anaves xerrant, que te passava superament. I estava molt bé. Pero aquí qué idioma habláis, yo es que no... Esto del front. Què? Conta'mos un poquet com veus les paelles. Home, bé, a veure, la nyenyeta ha estat un poquet justeta. Intentarem fer lo possible, És que bé, enguany l'Ajuntament no mos ha donat prou llenya, no podem fer res. Ni llenya, ni prou diners, ni prou discomòbils, ni prou de res, no vos ha donat de res. Les discomòbils sobren més. De Comando Actualidad, hola, molt bona nit. Com te dius? Hola, ¿vostè com li diuen? Jo, Rafa, i tu? Jo, Carlos. No, però així el que fa les preguntes sóc jo, no eres tu, ¿vale? No, perdona, però el mal ja està fet, i a més ben fet està. És que no es pot aguantar, home. Això és el que han estudiat primer de carrera perquè com a fer magisteri. Bona nit. Com van les festes? És de dia. Què opines de les festes de Benifalló? Home, està molt bé, però l'Ajuntament podia tirar-vos una maneta i així ne treballeu altres menys. Que costen acta, per favor. Esto del front. Isabel, la vicepresidenta, la que han vist antes, la baixeta, està estudiant peluqueria. És peluquera. Mal rollito, no. És que és d'ètnia. Soc peluquera, però jo cobre, per això no m'ho demanen. Ole tu. I la teua nòvia sí que està per ahí, la podem enfocar, per favor? Esta no és la meva nòvia, esta és la germana, que són fotocopiades. Barbie Varela! Ui, que peligro! Això no pot ser, jo el dia 20 no plegue, però ja t'ho dic jo que jo el dia 20 és que és impossible que plegue. El que no pot ser és que anem a almorzar, pam, ginebra en llima. Acabem d'almorzar, pam, casalla. Però si és que no t'has de llevar borratxo, xile, me caguen de Déu. Pues te jodes y bailas. Pato. Imagínate ver cómo pasé que ni el primer día y no torné. Esto es una prueba psicológica extrema. Perquè me llevaren el moño en Fairy. Ai, mare de Déu, mare de Déu! Me tiraron no sé quantes polaes a la orella. Hi ha molta maldat en este món. Acabé tan xela que después en casa me vas a duchar en aigua cremant. Estaba tapando una manta. Más frío que en el cumpleaños de Pingu. Y estaba, vamos, con si estiguera en el Polo Norte mínim. Ho passi fatal. Hem secuestrat el pato. Per favor, clavaris, vingueu a per ell. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Perquè si no, no tindreu pato, ¿vale? I demà és l'últim dia. No me ha hecho ninguna gracia. Efectivo. ¡Se han matado, Paco! ¡Para tú! Sí! Sí! Adelante, amiga. ¡Ay, es una pistoleta! En el pañal. Es una mujer digna de admirar. La meva dona no és al costat morint-se de calor, que des d'ací dic que llavors si les acompanyants deixen d'anar vestides de fallera, que això és inhumano i innecessari sobretot. El ridículo es el único lugar del que nunca se vuelve. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Lo vi, me gustó, abrí con él, nos enamoremos. ¿Vostè és de la Junta o algo? Sí, yo soy vicepresidenta. Eres vicepresidenta. I quina funció de vostè? De ninguna títol! No títol perquè no ferreix el potaran! Pitjor el que fer, està tot l'any dient, jo no fer res, jaja. Ja, que has estat d'Erasmus o algo paregut? I el primer moment en el que vaig entrar a l'aigua, bueno, en el primer moment vaig pensar que xela està. Lo context de Fiscal, quan sabien que anem a llevar tots els diners del compte i que anem de viatge, van a flipar. No estamos más que entre ladrones y traidores. De acuerdo, i això per exemple qui ho habilita? O sea, o això veniu vosaltres, ho obriu i ja està. Això venim perquè volem, i si no, votem. Cosa se pone ya muy fea es llamar
a la policía. Vostè qui és, primer que tot? Jo sóc Eva... No soltes. Vale. Déjame hablar. Eva Fornés, passa la presidenta de les claveries. Vale, me alegro mucho. És que jo tinc entès, segons m'ha arribat als meus oïts, que vostès ahir feren algo il·lícit. ¿Cómo? En este terreno. No. No toques. Va, no toques. Tranquila, mujer, tranquila. Ja venies, com a tal, mig borratxo, perquè en el sopar ja comences a fer-te vi i vi i vi. Entonces jo ja entrava al ball ja bufat. Vas de campeón por la vida ahí. Jo me gravava ma mare i jo crec que va ser el millor sense dudes en el ball. Este tío está flipado. Perquè no podia més. I en missa vaig estar tot el rato ficant-me com pits en els peus. I minxant un xupa-xup. Hi ha gent que és rara. Parece fácil hacer el tonto, pero no es nada fácil. Bien, niños, os prometí una pequeña sorpresa en lugar de la cena. Y aquí la tenéis, el señor Crash y el payaso. Cantar y bailar, disfrutar la vida. ¡Ese no es Krusty el payaso! ¿Insinúas que he cogido un colgado y lo he disfrazado? Y las penas del mundo. Gracias, Krusty. Jordi, más piles aletes. No seas ridícula. El regidor de la casalla. El regidor de la casalla. Com estan les festes? Les festes de lujo. Sí. Les comencem ara i ja veurem quan acabem. Yo alguna noche vengo con una borrachera muy gorda. A veure, jo sincerament, jo no coneixia a possibles candidats perquè jo no tenia ni idea del poble en si, no conec a Xemma Xorta, no conec. Personatge pintoresc. Está un poquet desmadrat. El palo y el palo. ¿El palo y para tapar? Vale, no contaste lo que te he preparado. Profesional. Muy profesional. És que som els millors clavaris que hem tingut en la història. Sí, senyor. Sí, senyor. El millor. Cansino. Foca ahí. I el teu fill està passant-s'ho bé? Calcula que sí, perquè fa una setmana que no l'ha vist. Se m'acaba d'anar a comprar aigua. És que tenim molta sed. Muchas noches y buenas gracias. Pero bueno, tú eres tonto. Cada hora fes 10 respiracions fondes. Tenim el plaer de tindre present ací a la màxima representant de la localitat, alcaldessa Marta Ortiz, benvinguda. Bueno, primer que res donar les gràcies perquè el plaer és meu el poder vindre ací, el que pugueu ficar a Benifaió i donar a conèixer al meu poble, no? Del que tan orgullosa em sent i damunt vaig a tindre l'orgull de representar. Marta, l'alcaldessa està involucrant tot això. Està involucrat. Rebut policia local, anem cap allà. Cuánto cabrón. Marta, sent-me. Pels que no sou de la contornada, Marta és l'alcaldessa, la que més mana del poble després de mi. Todo mentira, puto engañosas ahora. Tenim un problema A veure, molt gran. tenim un problema. Però molt gran. No és broma. No és broma, És un problema serio. Hem comprat un altaveu. Comprarem ahir un altaveu a les 7 de la vesprada i se mos acaba de morir per els aspersors. Això ho cobreix el seguro del poble? Le repo a l'ano. Marta! Bé, això ha estat bé, ha estat bé. Me va dir que hubiera ballar. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. I donar-vos a vosaltres les gràcies, com dia al principi, per donar-nos veu i poder promocionar i donar a conèixer el nostre poble, del que tan orgullosos ens sentim nosaltres i tots els veïns i veïnes, clar. Nunca me había reído tantos días seguidos. Bona nit o bona vesprada, cada uno que pueda. Buenos días, buenas tardes o buenas noches. Estem així a les paelles de Benifaió. Ahí estan els clavaris desmaiats i així tenim a les clavareses i alguns acompanyants. Bueno, vale. No hace falta decir más. Entonces, de nerviós, chens. Jo, de fet, m'haver marcat una buleria si feia falta allí enmig. ¿Pero qué dice? Per què has sigut clavariesa? Pues perquè des de que... Jo què sé, espera't. Las neuronas están fritas.
¿Pero qué locura es esta? Mira tot de la web! Igual que el molvo. A per la baba. Pues a veure, a mi no me feia molta il·lusió el pato. Tela, Tela. Perquè anar allà a tirar-te poales d'aigua no li veig molt de trellat. La processó. Uah, ahí sí que... Bueno, yo me vaig a escapar, no sé si eso lo saben entonces. No estamos más que entre ladrones y traidores. No, Carlos! Mare meva! Això és pa pel moño de los... ¡Això es boira! ¡Por acá! Es que es la leche lo que hay que aguantar. Bueno, comunicación me viene y falló, me graba de pleno. Pero bueno, después ya que echate cuenta el mundo entero. Mala llet, I el teu nom? Maria! Maria de Pat, eres un morreo de tu. Calents com a micos. Això és un missatge del moviment d'afectats de veïns de Benifaió que se queixen per al Facebook. Ho pareu en escuells o anem a volar Benifaió? Pólvora tenim de sobra. Eso es un avís. Amb un Benifaió. Habéis hecho el especial Freaks y no me habéis avisado, ¿no? I el dia 15 vaig tindre la fenomenal idea d'anar de guai i me vaig comprar uns tacons de agulla. Pues què passa? Que jo era a la 8 i només així jo ja no podia més. Houston, tenemos un problema. Li vaig donar un caminet a José insoportable. Es verdad, es verdad. Cocina somalí. ¡Qué asco, qué asco! No tenia ganes de suar-lo, estava molt nerviós, estava tremolant, jo sempre tremole, ja del nerviós, del fred, del que siga. Qué arte tiene. ¡Toma ya! Bueno, anem a presentar a la presidenta de... ¡Que no te audio! Que m'ha dit que sí que té audio. No oigo nada. Pues te jodes y bailas. Això no serveix per res. Buenas noches, Fran. Buenas noches, para los coches. Qué gracia, ¿eh? ¿Cuál es tu cargo hoy como Voy a acompañante? hacer el agua de Valencia y bebérmela. Tenemos un amigo excelente y siempre lo será. Al minut de glòria! Comencem, senyor president. Nada sería esto. Això és arte. Yo flipo, te lo digo, ¿eh? Así ya serían individuals y així no serien a la vegada. Ho haveu vist tot, no? Ho haveu vist? La mare que et va venir! Al minut de glòria! Els clavaris són uns cochinos. I estan més secs que una espardenya. Señora. ¡Urgencias! ¡Urgencias! Repetición de la jugada. ¿Se ha tirado? Somos amigos, no me has seguido tampoc. Más hagas tú. Esto merece un aplauso. Començant per el calderet que tenim per 40 persones. Tienes un 50%. Continuant de que la paella es de foie secreto. Agarraos al asiento. No n'hi havia secreto, han comprat pato. 1% de posibilidades, 99% de fe. Amén. Al pato li tenen que llevar l'os. Ja veure qui li llevarà l'os al pato, s'ha mort. Que puto asco. Es que esto no se puede con esto. Yo no aguanto. El caldero està desnivellat. Eso es más complicado de lo que yo pensaba. La nostra solució ha sigut fer una altra fogata al costat i torrar. Deixem-ho estar. Que guapa, que maja. Pues fatal, perquè soles anar el dilluns. Pues no m'agrada, perquè a mi no m'agrada que me banyen i damunt me fem mal els ulls i ja no torni a anar ningú dia. Anem a posar-li-lo. Mira. Sebastián. Bajo el mar. No me pille. Bueno, esto es lo que hay. I per favor, demane a l'Ajuntament i a Pablo que decidim si el Siri va dins o el Siri va fora. Eso es muy complicado. Pues el moment de replegar, mare meva. Jo posant-me... Així en el meu germà, que ell no volia eixir. Sigue. Però va eixir obligat. Es que se tiene el cielo ganado.
diablos es ese? Es Forrest Gump, entrenador. Un tonto del pueblo. Estos son los chicos No me eres a mí, cabrón. Está ahí. Pero con respeto, ¿eh? Dime para acá, sí. Una cosa que dirte. Dime, ¿qué? Eres el millor. Dime algo que no sapia. Gracioso el tío, ¿eh? Tete, espabila. ¿Qué va a parlar la gent? Que sí. ¿Qué dice usted? ¡Hey! ¡Ya no tengo miedo! ¡Hey! He dicho que ya no tengo miedo. ¿Me habéis oído? ¡Ya no tengo miedo! Pedazo de friki. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Corporación municipal. ¿Cómo? Corporación municipal. ¿Pero qué dices? ¿Qué es eso? ¿Qué? ¿Tú que eres clavariesa enguany? Jo sóc clavariesa. ¿Y tú no eres de la Junta? No, ¿Per què? perquè no m'interessa. Y ya toma por culo. Què fas? I tu què has fet este any? Dimos. I jo anar-me'n d'orgasmus. Sí, verdad, verdad. Mira el de darrere. Mira darrere. I s'ha perdut. Ai. Està bé, eh? Normal que fa. Calla. Dóna-li. Dóna-li ja. Dóna-li. Què? Me caga ma mare que t'ha parit. Tot el tinglao l'ha pillat. Serà idiota. Serà imbècil. Més ha fet experts de gallina. Imbècil. Experts de gallina que més fan. S'ha clavat amb un dos rompent. ¡Enfama la pancha! ¡Fin de puta! Es lamentable y es lamentable. ¿Qué es este animal? Tinc barra lliure per dir absolutament lo que me'n dóna la gana. Sí, claro que sí. Jo vaig votar al... ¡Corten la emisión! ¿Que cortemos la emisión? ¡Corten! Jo, a veure, no el vaig votar. Jo relaciono molt tot això en el tema de les falles, no? Jo el veia que ell era d'una falla i tal, i dic, pues este serà un mamonazo més.